A la llegada al Hotel Okura de Tokio nos encontramos una grata sorpresa. Un contestano nos espera en el hall del hotel, deseoso de hablar en su propia lengua. Bona nit, per fi hem arribat a Tòquio i ens hem trobat així una sorpresa, un paisa de Cocentaina, Juan Vicente Ripoll. Juan Vicente, com molt fa que estàs així en Japó? Pues ara fa quasi 5 anys que visc així i bueno, de vez en quan tornem un poc a la terreta, però duc ja 5 anys així. Quin va ser el motiu per a que vingueres al Japó? Perquè traslladar-te per viure així ja per llarg té que ser un motiu important. Bueno, el motiu és més que res familiar. No? Vaig estar molts anys corrent en bicicleta i l'últim any vaig córrer així en el Japó, en un equip d'ací, i vaig conèixer la que era la meva dona, i res, mos casàrem i se n'anàrem a Alcoi, visquérem en Alcoi 5 anys, i res, ara la mare de la meva dona no està molt bé de salut i estem així vivint. O sigui que heu vingut per temes familiars, però què t'agrada més, viure així o viure en la terreta? Quina pregunta. No, la veritat és que així la manera de viure és molt diferent, no? És una manera més estressant, més faena i tal. Però bueno, és una bona manera d'aprendizaje i d'estudi per a futurs coses que tenim plantejats fer. És més estressant perquè m'ha donat la impressió de que són, bueno, per almenys molt ordenats. Com són més o menys els japonesos, que ja els coneixeràs una miqueta? La veritat és que és estressant en el sentit de si tu vens a passar una setmana de vacacions, no. Estressant en el sentit pot ser com quan durs molt de temps lliure, perquè són molt quadriculats, no? Tenen una manera de fer les coses perfecta. O sigui, no es pot fer, no n'hi ha ni dreta ni esquerra. Es pot fer d'aquesta manera les coses i ja està. Entonces, aquest aspecte arriba a ser un poc estressant. Són més gelats, no? M'ho ha comentat la guia, que així són una miqueta de caràcter, això que dius tu, són a rajatabla. Sí, la veritat és que són... Jo que no sé si són gelats o no. El problema és que no us agrada mostrar els seus sentiments. Potser com a altres mos agrada o no mos agrada una cosa, enseguida mos se nota. D'ells no. D'ells potser estan donant-te a conèixer que... Són professionals. El sentiment seu realment no l'expressen. La imatge que tenim, bueno, per almenys jo la tinc, de que són autòmates, de que són... Perfecte. Com roboteig. Perfectes, sí, són perfectes. I ells mateix, potser, si una cosa està bruta o no està com té que estar, bueno, en seguida la corregeixen i la canvien. I inclús a voltes el demanen perdó per qualsevol cosa. Perquè dius, bueno, per què m'has demanat perdó? Si això no és ningú... No, el demanen perdó, és una manera de ser, sí. Quines 3 coses, perquè pareix que Tòquio és una ciutat molt completa, hi ha moltes coses per veure, però 3 o 4 coses que no es podrien perdre en Tòquio? Shinjuku, la zona de Shinjuku, la zona de Akihabara, que és tot el tema d'electrònica, i si vos agrada el tema de Disneylandia també està així en Tòquio i jo què sé, és un dia per passar amb la família o amb els amics, molt distragudet. A què et dediques ara? En Japó fas el mateix? Estic treballant en una empresa que es dedica a passar com si fos ITVs. La meva empresa es dedica a vendre els cotxes dels clients a Nova Zelanda, entonces passen un control de qualitats que la meva empresa es dedica a això, i també col·laboro en una empresa de ciclisme per no perdre. Però això ja és un tema més com a hobby. Avui, per exemple, he tingut una sessió de fotos provant modelos nous de bicicletes que arriben. Més que res, el client japonès vol saber quina és la bicicleta més rígida, quina és la que pesa menys, quina és potser la que un corredor cicloturista li interessaria, quina és un corredor com a hobby, quina li interessaria. Més, el lector japonès demana això, demana un estudi intensiu de lo que és el producte en si. T'has deixat lo de córrer o així continues? Perquè has dit que el primer any vas córrer així, però ja t'ho has deixat. Bueno, sí, que vas vindre així. L'últim any vaig córrer. La veritat és que ara no tinc molt temps per entrenar, entonces algun dia m'agarro la bicicleta i me'n vaig d'on visc a la feina, que són quasi 28 quilòmetres, entonces 28 i 28, pues 36, faig una miqueta d'entrenament, però la veritat és que no entrene tot el que jo vull. Ja no tens temps, ja t'has fet japonès, que així és tot faena. Treballar. Juan Vicente, una última cosa. Has vingut així a fer-nos de guia o t'has enterat per cortesia? La veritat és que ha sigut més que res per Paco, avui que
és cosí d'un xic que està casat en una japonesa, no? I aquesta japonesa em va comentar que hi havia un tema que igual venien així i tal, i ell em va enviar un email esta setmana i jo dic, bueno, pues m'arrime i així per lo menos saludo i estic un rato. Aunque l'imatge o la veure si puc vindre i m'escapa una miqueta. I veus que el que serà tot l'acte. Sí, la veritat és que sí. T'alegraràs de veure cares diferents, no? Perquè així són tots prou... Sí, a més, tots els dies les mateixes cares, pues, canviar una miqueta pues, va millor. Vale, pues no res, moltíssimes gràcies i salutacions a la terra i salutacions a tu, que s'alegrem molt de trobar un paisà així en Tòquio, que estem molt lluny de casa.